Joan, capítol 5, versets 1 al 3 i 5 al 16. Hi havia a Jerusalem, vora la porta de les ovelles, una piscina amb 5 pòrtics, anomenada Betzata, en la llengua dels hebreus. Sota aquells pòrtics hi jaia una multitud de malalts, cecs, coixos, paralítics. Entre ells hi havia un home malalt des de feia 38 anys. Jesús, en veure-la ajagut i sabent que estava així des de feia molt de temps, li diu: «Vols curar-te?» El malalt li respongué: «Senyor, no tinc ningú que em fiqui a la piscina». Jesús li diu: «Aixeca't, pren la llitera i camina». A l'instant, aquell home va quedar curat. Prengué la llitera i caminava. Aquell dia era dissabte. Per això els jueus deien al qui havia estat guarit: «Avui és dissabte i no t'és permès de portar la llitera». Ell els respongué: «El qui m'ha posat bo m'ha dit: pren la llitera i camina». Li preguntaren: «Qui és l'home que t'ha dit: pren la llitera i camina?» Però el que havia estat guarit no sabia qui era, perquè Jesús s'havia escapolit, aprofitant la gentada que hi havia en aquell indret. Més tard, Jesús el va trobar al temple i li digué: «Ara estàs curat, no pequis més, que no et passin coses pitjors». Aquell home anà a comunicar als jueus que era Jesús qui li havia posat bo. Per aquest motiu, perquè havia fet això en dissabte, començaren a oposar-se-li.